El 1712, Jean Anton Watteau va presentar-se a la Reial Acadèmia Francesa per obtenir una beca d'estudis a Itàlia, però no li van concedir. Les seves pintures van impressionar tant que el van acceptar directament com a membre de l'acadèmia. Quin gran honor. L'únic tràmit que havia de fer era lliurar un quadre. Watteau va trigar 5 anys a pintar-lo, però l'espera va valer la pena. Fixeu-vos darrere el quadre. El títol, Embarcament a Citera, està guixat i a sobre hi diu Festa Galant. I és que aquest quadre va obligar els acadèmics francesos a crear una nova categoria, la pintura galant, que recreava la vida d'una aristocràcia francesa, només pendent de l'amor i de la diversió. De l'embarcament a Citera se n'ha dit pintura de ventall, perquè es llegeix de dreta a esquerra com si s'estigués desplegant un ventall. Així, a la dreta, entremig dels arbres, l'estàtua de Venus, la deessa de l'amor, es preocupa del destí dels amants. L'acompanyen les roses i l'arc i les fletxes que simbolitzen l'amor i l'enamorament. No gaire lluny de l'estàtua, una noia dubta. Entre les seves mans encara hi ha el ventall que ha fet servir per enviar missatges secrets d'amor. Un angelet disfressat d'humà li estira la faldilla perquè posi atenció a les paraules que el seu galant xiuxiueja. Al costat, un cavaller ajuda una dama a posar-se dreta. Més enllà, un altre passa el braç per la cintura de la seva noia, mentre ella llança una última i enigmàtica mirada enrere. Hi ha una teoria que diu que aquestes tres parelles són la representació de les tres fases de l'amor, segons el codi dels antics: la persuasió, el consentiment i el ple acord amorós. Per acabar de segellar aquest acte d'enamorament, se'n van tots cap al vaixell. Una parella ja està a punt de pujar. Ella s'aixeca graciosament la faldilla. Quin mestre, Watteau! Els barquers es preparen per marxar. A sobre, formant petits remolins, un grup d'angelets floten dins la boira daurada. Watteau treballa la sensualitat amb molta delicadesa. Per això és inevitable pensar en una famosa frase de les relacions perilloses: la conseqüència de no deixar veure res és que tot s'endevini. I és que aquest quadre té cops amagats. Ara us demostraré com l'erotisme ja fa molt de temps que va arribar al món de l'art. Més enllà de l'estàtua mitològica de Venus, mig amagada entre la vegetació, s'entreveuen els genitals d'una segona estàtua. Però és que encara no us havia dit que Citera és el jardí de l'amor de Venus? En algun moment del passat hi va haver una confusió que mai no ha estat resolta i que fa que el quadre es pugui interpretar de dues maneres completament diferents. Què vol dir realment embarcament a Citera? Pot voler dir que els viatgers estan a punt d'embarcar cap a l'illa de Citera i ja comencen a emocionar-se pels plaers que els esperen. Però també pot voler dir que marxen de Citera, del somni de l'amor cap a la crua realitat, i miren amb tristesa el paradís que deixen enrere. Com canvia tot per una simple preposició, embarcament a Citera? Però sigui quina sigui la clau, el que realment va fascinar els contemporanis de Watteau va ser l'aire de melangia que respira el quadre. La pintura de Watteau va ser admiradíssima i copiadíssima, però va caure en desgràcia durant la Revolució Francesa. Aleshores, els estudiants d'art odiaven tant aquella pintura penjada a la paret de l'aula que hi feien punteria amb boletes de pa i d'argila. Fins que un dia, el conservador de l'acadèmia va fer una cosa per la qual mai no li estarem prou agraïts. Va despenjar el quadre i se'l va emportar a les golfes. Gràcies, Watteau, per aquestes pinzellades d'art. I ja sabeu que teniu una cita amb l'embarcament a Citera al Museu del Louvre de París.